Execució, el nostre líder ho tria tot. Què dius? No, estic llegint. Briefing. Apa, briefing. A veure, situació, acaba... Eh? Briefing. No, ho posem al directe i llegim, no? Situació, sí, acaba de... un segon, que poso... A veure, un segon. La situació ja, ja l'hem llegit l'anterior, però com que no va gravar... No es va gravar, doncs... Cagada, Lemus, però bueno... Ho torno a llegir tot i ja està. Vale, ja estem gravant, eh? Vinga. Vale. Ah, ho vols llegir tu o que no? Però m'és igual a mi... Vinga, va, llegeix, sé que t'agrada. Vinga. Acaba d'esclatar una guerra civil a Rússia entre el seu govern i un grup d'ultranacionalistes, els quals volen restaurar Rússia al seu glamur de l'era soviètica. Mentrestant, un grup separatista dirigit per Khaled el-Assad pren el poder d'un país petit però ric de petroli en el Mitjà Orient mitjançant un cop d'estat. El-Assad és despietat i té visions, unes visions antioccidentals extremistes que obliguen Estats Units a envair el país. Vale. La missió. Els ultranacionalistes s'estan preparant per executar a Nikolai, el nostre informant oficial. El sergent Kamarov, un antic conegut de la guerra del Líban, estarà al terreny, juntament amb una esquadra ben armada, per ajudar-nos en la missió de rescat. Nosaltres sabem com cuidar els nostres amics. Mare de Déu. Execució. El nostre líder ho tria tot. Vale. Logística. Un UH-60. Senyals. Bravo 6, 1, 2 i 3. A tu se m'ha escapat el riure quan estava llegint el... Té visions, sí. Sí, sí, ja he vist que té visions. Té moltes visions. Té visions. Bueno, a veure, oficial d'intel·ligència, canti. Aviam, la missió és senzilla. Comencem a la fletxeta... Aquest, mira, tu marco. No sé per què no he ficat. El ficarem alfa menys jo. Sí, la... El punt alfa menys jo, que és la fletxeta de start. I la zona aquesta en verd ratllada és una zona neutra, no? No hauria d'haver enemics, estem segurs per aquí. Comencem alfa... Alfa menys 1. Ah, l'estrella verda. No, a l'estrella, a la fletxa cap amunt blava. Ah, vale, ok. Vale, comencem a alfa menys 1. Allà teniu unes caixetes amb única munició, medicines per si falta alguna cosa, i crec que coses per ficar-vos a la cara, que segur que us agrada molt. I el punt de reunió és a Alfa. En el punt de reunió Alfa us reunireu amb el sergent Kamarov i les seves tropes russes bones. Per això la conya de com es diferencia un rus bono i un rus dolent, i és que el rus dolent us dispararà al rus bono. Vale. El grup de russos bons, controlats per Zeus i per mi, us ajudaran a assaltar els diferents punts, les diferents ciutats. És a dir, aquí ens estem fent un favor mutu. Vosaltres, és a dir, l'equip del SAS ajuda els russos a matar els altres russos, i a canvi, els russos bons us donen a vosaltres, els anglesos, on està el vostre informador. Quasi no lia, dit així en veu alta. Va, llavors, vale. Bàsicament, no hem de disparar a no sé què es dispari. La zona verda aquesta, què vol dir? Que no hi ha presència enemiga per aquí. Vale. La resta pot haver presència enemiga per la resta del quadrat. Vale. I els objectius, Bravo, Delta, Charlie, Echo, els tenim que fer tots? Com va això? Els heu de fer, és a dir, quasi, si voleu, no en podríeu fer cap. El problema és que en Kamarov no us donarà on està el vostre informador si no l'ajudeu.
Ah, vale. L'heu d'ajudar lo suficient perquè us diguin de salvar el vostre informador. Tenim vehicles? Negatiu. Uf. Puta mare. Bueno, tindrem que aprovisionar-nos sobre la marxa. No donarà temps de fer-ho tot, però bueno, fem fins on No, a arribem. veure, teòricament, igual el camarón es diu, ajudeu-me a netejar Bravo i Delta, i aleshores us Sí. diré on està l'informador, Sí, per sí, dir sí, sí. alguna cosa, Lima Zulu Hotel, què és? Ah, Lima Zulu Hotel és la... Doncs la Lima Zulu, la Z, per sortir. Vale. L'exfil. És a dir, quan trobem l'informador, l'haurem de Tenim portar que fins arribar a... fins allà per fer l'exfil. Vale. Exacte. No disposem de vehicles, però perfectament pot ser que trobeu vehicles civils, una bicicleta o un cavall o una ovella i la feu servir Em sembla bé. per anar fins a la Z. Podem trobar 12 d'ovelles, eh? 12 ovelles. Riba estarà Sí. content. Tant que tenim el viper No amb sé com nosaltres, és. xungo. Els agafa per les orelles i escolta'm. Iha! Vale, doncs vinga, anem-hi. Deixeu un segon, em vaig fent riu. Un minut. Vale. Els equips que farem, Cronos. O sigui, qui serà l'equip de salt, seguretat... Tal qual estem. La seguretat suposo que tu. Sí, però espera't un moment que m'anoto els noms. Bueno, són dos equips, un el porta el Viper, l'altre l'Atonero. El de l'Atonero, que hem dit que era Bravo 6-2. Tres. Atonero. Viper és Bravo 6-2 i Atonero Bravo 6-3. Vale. Salut. No, simplement per saber quin és l'assalt, qui és suport i tot. Així. Igual faig servir dos de salts, saps el que vull dir? Sí. Depèn del que tinguem que fer. Sí, no. Bueno, estarem... Suposo que sortim ja equipats, així que no... Aquestes són les rutes, de moment. És cap a l'eco. Tenim alguna mena de copes? Digue'm. L'armament és fix? O sigui, Això que sortim dius. tots amb el tipus de rol que... Surti, sí, sortim tots amb... No tenim materials lleugeres? No. Ni antitancs? Antitancs... Antitancs diria que no, però l'equip de Ruskis sí que em porta. Amb això no us Vale. preocupeu. Vale. Vale, doncs us he marcat una mica la ruta fins al punt Eco. Que no prendrem, no podreu vosaltres, Jo no la sinó veig. jo amb els... Ah, No. clar. És que Ahí. has de posar-te en el global. Perquè Clar. veiem alguna Ara sí? cosa. Ara. Sí. Sí. I aquesta ruta què és? Aquesta és la ruta que te proposa en Kamarov. És a dir, això és el que faran els seus homes. Vale, nosaltres el tenim que apujar. Exacte. Tio, tenim que netejar tot el mapa, tio. Això és el que faran ells, no el que heu de fer vosaltres. Vale, vinga. Vale? Bueno. Després ja vosaltres sabeu per on te pujar. Vale, Però doncs... espero que ens digui aviat el nom del paio. Si no, passarem a Home. mesures de coerció més directes. Home, doncs, si has jugat al joc, spoiler. Va, tira endavant. Vinga. Buddy left your channel. Hola, se'm sent? Perfecte. Sí, no? En la disposició del fiador de les armes. Armes baixes, fiador posat. Val, a veure, els meus són... Va, se torni el boi de... El Conrad, Assegureu-vos de vine que aquí. tots porteu... Va, De que reviseu tots... equipament, que tingueu sobretot el més bàsic. Sobretot que no us passeu amb els quilos. Què insinues? Pues això. Perquè hem d'anar a peu i... Que avui he anat al gimnàs, eh?
esteu agafant? Estem rebenyant el que podem. El que quede. El que queda, vaja. Copes? Ah, bueno, no m'escoltarà. No, res. És possible que... A mi em falta ni que sigui bales del 45, per si de cas, perquè només tinc un cargador de pistola. És normal, em faré, no? Els que aneu de metges, assegureu-vos de portar el surgical kit. Ja surts amunt, eh? Bé, ja he sortit amunt, ja. Va, quan estigueu, els del meu equip... Anem aquí i fem una repassada. Bé, Saturnin, pots parlar? Perquè no t'he sentit encara. Viper. Jo. Que... La capsa al mig està buida? No. Més o menys, què em recomanes ara... portar com a marksman? Ara sento. Més o menys, tema de quantitat de cargadors i això. No parlis per ràdio, parla normal. Per... Agafa el que vulguis, és que no hi ha massa per agafar. No, jo dic per un tema de no portar 40 sí, quilos, saps? Ara, tranquil, si no portes la motxilla no podràs portar massa quilos. Si tu omples de cargadors i ja està. O sigui que a partir de 30 ja... 30-32 ja és massa. Vaja, quan no estiguis vine. Agafar tan segur. Vale, un moment. A tu Nero, com es caminava? Doble shift. O no, WS. A la vegada. Control C, no sé, depèn. Jo és que encara tinc els controls d'arma, per tant. Caminant ara? No, estàs trotant. Vale, ja estic. Vale, guaira. Fuera. Tenim un intrus, per ser fort. Però WS no em fa res. I control C? Ai, bueno. Mira. Ja està, control C. Control C, sí. Merci. Vale, fet. Vale. Quan passeu de quilos? L'equipament. No m'ho posa. Sí, que t'ho posa. A l'inventari a dalt. No m'ho posa. Jo 23. 23. Jo només tinc 6 carregadors. Boira? Sí, agafen d'aquí, tio, encara que siguin de traçadores. No t'ho posa? No n'hi ha cap que em vagin bé. Ah, conyo. No hi ha cap que et vagi bé aquí dintre? Quina munició fa servir? Anem a 14, anem a 993. Ei, què passa? Ha de sortir a dalt del teu inventari, com sempre. Mira, a veure si et van bé el CCR25 M993. Que raro. No ho pensava, no. Per fer servir el, com se'n diu, el GPS aquest. Aquí la comprovació s'arrossega un directament al carregador de l'arma. El microdagger? Sí, sí, ja ho he fet ja, però no. No t'ho agafa. Doncs així, parla'm amb els teclos. Bueno, no podem parlar amb... Corsair, tu ets metge, també? A tu et surt el pes que portes? En total? Inici, si tornes a petar inici, se't queda petit o cosí. A veure, obriu... Si sou tan amables d'obrir l'inventari... A sobre del dibuix de la samarreta, de l'uniforme... Veieu que posa el vostre nit? No em deixa arribar el mapa. Bé, és cosa meva, a mi no em surt. No sé per què no em surt. Estic jo. Bueno, tu ja estàs? Ah, vale, perquè surt el ratolí. Cataclip, tu ja estàs? No està el cataclip. Gràcies. Bueno. De res. A veure... Tu ja estàs cataclip? Sí. Ah. Vale. Viper. Bravo 6-2, ja estem. Vale, Viper, posa't vermell. És igual, Boira, en principi ja sé més o menys. Portes un pes dels de mis metges. Atonero, posa't blau. Vale, poseu-vos blaus. Tot i no ho veiem, això. Bueno, i nosaltres ens posarem Wellrot i Adrianos verds. Rebut. Té que no ho veiem, però bueno. Com em fico blau? Sí, jo no sé. Interacció pròpia, equip, et sortirà els diferents colors. L'únic que ara no el puc treure, el GPS. Sí. Correcte. Sí. Bueno, sí. Disculpa, tu, per treure'l ja... és l'última pregunta, eh?
Per treure'l li pots fer interacció pròpia, equipament i configurar microdagger i tancar. Va, moltes control, gràcies. Control l'inici. Això, control l'inici. Hi ha un altre que és per canviar, no recordo quin era. Va, solucionat. Shift gràcies. Sí. Vinga, Atonero, tu obriràs la marxa amb el teu equip. Val. Es portes a punt alfa. Mhm. Mateix. Piper, seguiu. I a darrere anirem nosaltres. Val. Ok. Vale. Tu, Conrad, vas davant. Tu aniràs davant. Va, Conrad, davant, el Saturnin darrere teu. Jo darrere el Saturnin, tu el designa, no? Boira et tanca. Ok. Allà, patata. Cataclins, tu que portes? Un penell. Ateneu, moure'ns. I Corset, tu que portes? P90. Ah, tu se'n metge, val. Val, Corsair, tu l'últim, al davant el Cataclis, segon Prat i el tercer jo. Aneu sortint, Conrad. Formació? Anem lents. De moment en columna. Lents, Conrad. Deixeu separació, eh? Interrogo, caminem lents, no? No, Adrianus, tu no aniràs de cua i guarda... Sí, camina lent. Tots dos al seu darrere meu. Sempre que penseu com ho heu de fer, penseu el que faríeu a la vida real. Aquí el simulador és massa fàcil anar sempre trotant, però a la vida real acabaries fart. Llavors, el normal sempre és anar caminant. Hòstia, hi ha cuques de llum. No havia vist mai les cuques de llum. Això l'han ficat a de nou. Que xulo. Són aquestes partícules verdes, no? Sí. Realment no s'hauria on de veure, perquè com estem al costat hauríem d'estar amagades, però bueno, mola. Són quasi les 6, el que vol dir que s'està fent de dia. Bueno, de moment va bé, si cal. Són les 6 de la tarda, Viper? A la tarda? M'he colat jo? Ah, sí, m'he colat. Carai, doncs quines 6 més fosques, no? Jo us he demanat que us assegureixo de portar els visors. Esquiva la pedra per la dreta, ara. Tira. Que els he perdut. Recte. Prova de ràdio. A les dues. Alti, clar. A veure, he quedat tancat amb una roca ja. Jo fent mal sueco. Prova de ràdio. Si veieu contacte no dispareu, perquè ara el que primer hem de trobar en principi són els russos aliats, en principi. Tenim contactes a les 12, poden ser els aliats. Vale, preneu posicions i que algú de vosaltres s'acosti amb precaució. Ens aturem. Sé que són soldats russos. Hi acostaré un jo amb un company i a veure si realment són aliats. Vale, rebut.
Bravo 6-2, estira la teva línia en paral·lel en continuació de la línia de tiradors de Bravo 6-3, canvi. Possibles tangos en moviment, canvi. Va, vinga. 1-2 a la dreta, 3-4 a l'esquerra. Fem una línia. 1-2 a la dreta. No sé, una mica, nois. Va, saturem aquí. No els hi disparen, és que... Déu-n'hi-do la colla que hi ha, eh? Un, dos, tres... Què? Sí, sí, entra el Xan de 13. Ha quedat aquí cobrint l'esquerra. Són aliats i ens estan, ens volen ensenyar els objectius. Vale, rebut. Anem cap allà. De moment, Bravo 6-2 i Bravo 6-3, muntem un perímetre i ens acostem tots. Copy. Alois, avancem. Estic aquí, davant teu. Va, nois, us poseu al llindar del bosc, aquí al flanc esquerre, i cobriu el flanc esquerre, d'acord? Feu una línia... Cap a l'oest. Afirmatiu. Torneu foc. Pense al paprat. Direcció, canvi. Fiordi, posvalli un pior. Línia de tiradors. Obriu foc. Fins a la línia d'arbre si busqueu cobertures. Roger. Fiordi, posvalli un pior. 6-2, avançar cap als companys al nord. Fiordi, pense al paprat. Hola a tot. Viper, interrogo. Des d'on rere el foc, canvi. Bé, repeteixo, avanceu fins a la línia d'arbres i busqueu cobertures. Rebut, vinga tots cap a la línia d'arbres. A veure, vehicle, acostant-se des de l'esquerra del blanc.
Prat, Corsair, on esteu? A l'oest, on ens ha dit el Viper que estiguéssim canvi. Repeteix? A l'oest, a la línia d'arbres on ens havia deixat abans canvi. Val, avanceu els dos cap al nord, que estem aquí, al front. A veure, Boira. Digue'm. Estàs amb el Conrad? Sí, l'estic curant, ja acabo. Vale, el Prat està amb tu, Corsair? On està el Prat? Prat, on estàs? Al nord, camp obert. No n'hi puta idea on està. Bueno, va, seguim-ho, nois. Matiu. Viva l'Ina. Okay. Xuc cap al nord, canvi. Prat, avança fins a la línia d'arbres abans del fum blanc. Estem allà, a l'esquerra, flanc esquerra. Val, si veia contactes, el saboteu. A veure, necessito un metge en el punt de fum. Viper, no veig ningú fum blanc. Rebo foc des de la part esquerra, estic orientat cap a l'esquerra des d'on hem vingut. Vinc artillat a les 12. Jo. Pots mirar? Vaig cap a tu, que estic ferit. Estàs a la dreta, no? Ah, vaig cap a tu. Vale, Viper, espera, si vols, si et puc curar. Ah, de costat. Vale. Crec que el tonero està ferit o mort. Первый, по своим бьёшь. Первый, прицел поправь. Пятый, прицел поправь. Vale, no et moguis ara, Viper. Ok. Viper, estic a la línia de bosc del lateral a l'esquerra i no veig que ningú canvi. Nosaltres estem al flanc esquerre. Flanc esquerre mirant cap a camp obert. Vale, nois, atents amb... A la normàtica posició que cobreix. Aquí dispareu, aliats meus entrant per l'est del poble. Passeu per ràdio. Vale, ja estàs. A veure, hi ha aliats russos entrant per l'est del poble. No dispareu als aliats russos. Ja estic jo? Sí, sí, Viper, tu ja estàs. Ah, merci. Tu ja estàs, Corsairs? Ah, cap a l'esquerra. Cronos, on sou? Tu ja. L'esquerra, que l'esquerra. Uf, no se'n compte. Queda't a cobert. El cataclí estava per aquí, no sé on està. Estic aquí, nois. Ah, val. Val, no us tiro els dos junts, separeu-vos una mica. I el Prat estava aquí per l'esquerra, no sé on pinyotes està. Farem foc aquí, compte. Ara hi ha algú que estigui perdut. Jo, Camí, però... Veig una unitat, no sé qui és, però veig algú. Jo fa estona. Què veieu? On esteu? No ho calito l'origen del foc, eh? Allà tropes a les primeres cases de la dreta, suposo que són els nostres aliats. Estan avançant cap a l'esquerra, pel camí. A veure, si no hi ha... Si no estem rebent foc, les unitats que no estiguin rebent foc, que vagin avançant cap a les primeres cases. Tot a l'arbre n'hi ha un. I si hi ha foc, us cobriu i torneu al foc. Compte, aquelles cases d'allà hi ha aliats allà, eh? Tot a l'arbre 60.
30 graus. Piper, tinc contacte amb Saturín i amb Boira. Val, nosaltres estem a l'esquerra de tota la formació. Collons, on disparen? L'altre, sí, sí. 60 graus, de sota un arbre n'hi ha un. Bueno, vinga, a veure, equip blau, reporteu si, digueu-me com esteu i quina situació esteu, on està el vostre cap, etc. Informació. Objecte de túnel, està mal. Informació, si sabeu algun objectiu. 60 graus, al poble. Un arbre, n'hi havia un, no sé si està viu. Però s'han compte que a l'est del poble hi ha aliats russos atacant. Sí, a la part dreta. Sembla que s'han calmat ara. El de l'arbre està caigut. Jo no veig contactes de moment. Batut. Jo tampoc. Era el de l'arbre que s'anava jupint. Està batut. A veure, voreix al nord. Bravo 6-2, vull foc de cobertura mentre Bravo 6-3 avança cap a la població, canvi. Viper, has rebut l'ordre? No. Ens han encomanat foc de cobertura mentre baixen cap al poble. A veure, espera. Bravo 6-2, aquí Bravo 6-1, canvi. Endavant, Bravo 6-1. Vull que us reposicioneu a la línia d'arbres i dongueu foc de cobertura mentre Bravo 6-3 assalta la població. Canvi. Rebut. Foc. Val, esperem que avancin aquesta gent i que donem foc de cobertura. No tenim visual de la zona, darrere la casa verda, 60. A veure, Bravo 6-2, on està aquest foc de cobertura a canvi? Obrim foc de la cobertura. Canvi. Si no informa. Ha batut un tango. 50 graus. Vinga, endavant, no us pareu. Aneu avançant, avançant, fins a la casa aquella de color taronja. Feu servir el cotxe de parapeto i després salteu fins a la casa. Claro, es más va ahí en pior. Ves, no facis cas als missatges, metagaming. Recarrego. Sí, alto el foc. Torno silenciat. Boira, no us quedeu aquí enganxats en el cotxe. Fes moviment. Que salti un mentre els altres cobreixen i després va un altre i després un altre. Vale, vale, sí, sí. És que tenim el Conrad que no pot córrer. Bueno, doncs pues el deixes darrere, que vagi l'últim. Sí, sí, es queda amb vosaltres. Vale, salto cap a la casa, em cobreixes. Cobreix l'esquerra, corsa eso. Ja ets el cotxe, eh? Sí, està avançant cap a la casa de color taronja i verda. Els que no veig són els russos que atacaven per el flanc dret. No sé on estan. Foc. Estàs bé, Boira, canvi? Sí, sí, estic bé. Saturnin, ne pot saltar amb mi. No tenim visual de la part de darrere del poble, on hi ha els russos? No. Ja russos passant per l'est, veritat? Sí, sí, correcte. Afirmatiu, aquests són aliats, canvi.
Van de color verd militar, un porta un dos bazoques, equip de 7 o així. Les comunicacions de la ràdio me les deixo a mi, nois. A no ser que sigui una urgència, m'ho dieu a mi i ja ho comunico jo. Confirmatiu. Copy. Vale. Vale, bravo 6-2, avanceu fins a la Casa Groga. Perquè en comunitats grans, si tots ordres. Comuniquem per ràdio, és un caos. Viper, ens han avançar dit... Avançar fins a la Casa Groga. Vinga, avancem. Formació? En línia, com estem? Quina és la Casa Groga? Bravo 6-1, avanceu fins a la Casa Groga i bravo 6-2, avanceu fins a la Casa Groga. Canvi. 6-2 de rebut, avançam. En línia? En línia, sí. Ja sabeu, esquerra i dreta. Aliatge a la dreta. Idiote, vas vai en pior. Passa estamina, eh? Vinga, vas allà, cobrint allà la carretera, dos. Prat, Cataclís, compte, compte a l'esquerra, compte. Prat, Corsai, Prat, Cataclís, cobriu aquí a l'esquerra, la carretera. Afirmatiu. Tu, Corsai, queda't aquí i cobreix cap allà. Vale, s'han tornat per aquí darrere, sí, per aquí una nave. Vale, bravo 6, bravo 6-1, acosteu-vos a mi, a la casa de color beige. Canvi. Val, Cataclís, cap allà. Cap on? Ai, perdona, que me confongo amb els noms, com són nous. Prat, cap allà. Tu cobres la carretera. Passeu amb boira. Val, tu queda't aquí, Corsair. Boira. Vale, sí. Agafa a compte que vam contratar per aquí abans, que vagin amb el teu grup. Val, vale. Cobreixo, ves que rodella per l'esquerra, per la casa, per l'esquerra de la casa. Té, us passeu, mireu la per l'esquerra de la casa. Sí. I us rodella aquí per l'esquerra de la casa. Vale? Bueno. Esquerra de la casa, torno a parlar. Estic teu, Prat, allà. Què m'estàs fent, tio? L'Adrià no està agafat, crec. No. Agafeu, mireu a la cintura d'en Boira, allà on poso interaccions, i veieu que posa Join Group Alpha Tau, doncs feu això. Aliats aquí davant, eh? Vale, rebut. Bravo 6-2, tens el teu metge encara? Afirmatiu, al costat d'esquerra del poble està net. Vale, rebut. Necessitaria el teu metge aquí a la casa de color beige. Canvi. Et ve un aliat, eh? Mira. Digue'm. Comença a avançar i posiciona't en una línia de tiradors a la sortida del poble. Coordina't amb el rus a veure exactament... cap a on tenim que continuar avançant, si és per la carretera cap a Charlie i tal, et fiques al final del poble, et marco una línia en el mapa. Vale, ok. Vale? I el posicionaràs allà. Molt bé. Vale, el meu equip, som-hi. On està el metge? Doncs vinga, ja pots començar a treballar ara? Amb mi. Cronos, jo amb qui vaig ara? Perquè no puc córrer. Tu vas amb, vas amb el Boira. Boira. Aneu amb el Boira, vosaltres dos. Vale, però no puc seguir el ritme. Doncs Conrad, queda't aquí amb mi, doncs. Vale, Boira. Vale, jo et dic els meus cobrint el nord-oest del poble. Sí, digue'm. Vale, perfecte. Boira, em quedo el Conrad, que passarà a mi, i tu t'emportes els dos que jo tenia abans. Vale, perfecte.
No, però el Conrad va també, coix, no? Uneixo pues, tu, eh? El jo també estic coix, doncs pues anirem els dos coixos juntos, junts. Sí, però primer tens de tractar la ferida. Vale, espera't un moment, que m'obro el menú mèdic. Mèdic al menú. Vale, primer tenim que envenar totes les ferides, vale? Quan estiguin envenades, les tenim que cosir. Les dues ferides es tenen de tapar amb un venatge a compressió, amb un packing bandage. Sí, i jo també me'l fico a la cama. Ah, sorry. I ara, té, em trec el torniquet, correcte, i ara en el pit veuràs que et dona l'opció de tractaments avançats, cosir. Sí. Perfecte. Això evita que se m'obrin les ferides. Perdido. Bueno, pues venga, Conrad, tú estás bien, ¿no? De... Puc caminar. Vale. No, ya me ha curado en boira. Res, res. Ya se han guardado eso, pero... Venga, anem-hi. Merci. Vaig darrere teu. Sí, no, tu no t'enganxes de mi, ¿vale? Yes. L'he perdut fa una estona. Ergo voy. Ai, que cobris aquí. Ergo voy. Què passa? Què? Continuem cap al segon objectiu, no? M'imagino. Abans ho comentava amb el teu camarada. Tangos davant, canvi. Tangos davant a la vostra posició. Adramius, davant, els veieu? Hi ha dos que estan caminant cap a la dreta i un... Sobre 330. 330 graus. A veure, repeteix, què vols fer? Vale. Ja comunicaré els tangos. La línia vermella, vols que em posi a línia blava? Exacte. Tangos a 330 graus. Baixant per... Està al Prat. Què dius, que dius tangos? Dos tangos, sí, allà davant. A 360 ara, més o menys. D'on està? Sí, 340... Vale. Bravo 6-3, vull que avanceu per la carretera desplegats en línia de tiradors. Ara mateix, veus on hi ha aquests dos Bravo 6-2, us segueix. Exacte. I a darrere anem nosaltres. 235 o 235. Vale, ja ho he sentit. Senyala, si fa shift i la teca del tabulador, pots senyalar d'aquest pal. 4 o 5 metres entre cada un i anem avançant a poc a poc. Shift, tabulador, no em sembla... No, shift, la tecla de dalt del tabulador. I descarrega-lo. Allà. Allà estaven, però ara deuen estar cap aquí. Cuidado que estaven... Perquè estaven caminant cap aquella direcció. Per cert, com es fan servir els binocles? La B, si tens. Si no tens, no podràs. Cronos, ens posem en marxa, eh? Sí, afirmatiu. No tenen d'haver-hi cap mena de contactes davant vostre que sigui amic. Per tant, si detecteu alguna cosa, és hostil. Canvi. Rebut. Bravo 6-3, no et separis gaire de... Perdó, Bravo 6-2, no et separis gaire de Bravo 6-3 per si li tens de donar suport, canvi. Vale. Aquí Bravo 6-2, que havien d'avançar amb Bravo 6-3? I em
Sí, a darrere d'ell, però no gaire separats. Falta en Viper, qui lidera ara? Brawl 6-2, ens regrupem a la sortida del poble, aquí a la carretera al nord-oest, vinga. Vale, Prat, Corsair i Cataclis. Prat són Bravo 6-2, eh? Sí, 6-2. Informació en línia, vinga, darrere de 6-3. Els veus allà baix? Afirmatiu. Us vull... A veure, com fem? Prat a la dreta, Cataclis a l'esquerra, jo i el Corsair a l'esquerra del tot. Has d'obrir una mica més, quan puguis? Boira, per què ens hem detingut, canvi? Estava esperant el Viper. Pues ja pots continuar, canvi. Vull que continuïs amb aquesta formació fins a la següent creuilla, canvi. Vale, rebut. Deixeu una mica més de separació entre vosaltres. Afirmatiu. T'avances massa. Ara has d'anar en línia amb mi. Tu pensa que ara no estem per atacar, estem per cobrir a 6-3. Interrogo. En cas de... Vol dir que nosaltres no obrim foc, a no ser que flanquegin els nostres companys o els facin per la porta. Nosaltres informem i són ells qui ataquen. Hi ha una torre allà al bosc, a la vostra dreta. No puc veure si està ocupada o no. Cronos, tenim dos tancos que venen directe cap a nosaltres, surten des del poble. Podem obrir foc o seguim avançant? Sí, vale. Pareu un moment. Tots a terra i en quan estigui a tir els abateu, canvi. Hem d'obrir una mica. Viper, si hi ha contacte com ara, juntes la teva línia amb la d'en Boira, canvi. Tangos al fren anant cap al flanc dret, canvi. Al mig. Repeteix informació sobre el flanc dret, canvi. Els tangos, justament a les nostres 12, ara deuen estar sobre les nostres 1, a canvi. Els 12, a l'arbre. Vale, això no és el flanc dret. Estressadora. Està molt lluny. No tocarem, està clar. Té, avanceu fins als arbres. Avanceu fins als arbres. Cuidao, que ens dispara aquí. Tireu fum per emmascarar el moviment. Ai, Cataclís, on esteu, que no us veig? El mur. Aquí, Cataclís. Hem avançat una mica i estem al costat dels primers arbres de la carretera. Manteniu la posició, anem cap a vosaltres. Vale, manteniu la posició aquí en el mur. Vale, sembla que estan abatuts i no n'hi ha més. Recargo. Bravo 6-3, està tot bé? Prat, vine aquí, un moment. Cap a l'esquerra, canvi. Prat, vine aquí. Vale, Boira i Viper a la meva posició, canvi. Val, un segon. Prat? Sí? Vine cap aquí. Boira i Viper, vale. Bueno, ara us ho explico. Digues. Ve un vehicle. Cuidado, un moment. Oh,
Foc, foc, foc! Preventeu-lo! Flanqueja per la dreta, Prat. Abatuts. Els dos. Aquí al costat, els arbres, primera arrencadera d'arbres a la nostra esquerra, a les 10, enemic. Vale, vale, abateix-lo, si el veus, mata'l. Darrere les valles. Han tocat el Conrad. Mur de pedra, eh? Enemics o aliats? Aquests són nostres. No, no, aquests són aliats. Aliats, vale. Cuidejant aquí els enemics. Vale, mi pedi boira, la meva posició, canvi. Un moment, que estic curant el Conrad. Ah, està, cosa. Sí. Viu per aquí. Mira, veus les cases que tenim allà davant? Sí. Vale, aquell és el nostre primer objectiu, vale? Val. Tenim que... No, perdó, aquelles no, les de la dreta, i no les veus des d'aquí. Bueno, a la dreta de l'església i més a la vora tenen d'haver-hi unes cases, més o menys cap allà, vale? Sí, ja les veig des d'aquí. Sí? Doncs aquell és el nostre primer objectiu. Assegurarem aquelles cases i ens quedarem allà fins que escoltem els homes dels rusquis com entren a saco. Aleshores entrarem pel flanc, vale? Val, ok. Doncs vinga, ràpid... Me s'emportaré per la dreta del camí. Correcte, ràpid cap allà. Corsair... Passes tu davant, Viper? Cataclis? Viper, no, passes tu davant, canvi. Segur. Viprat, amb mi. Va, vinga. Avançarem per la dreta de la carretera... Boira, quan tinguis cases... el teu grup, ens veiem a la carretera, canvi. Que és el nostre objectiu. Va, abans d'avançar, una coseta. Saturni, no em sents? A veure si calla la ràdio. Et sento. Quan el Cronus o qualsevol altre líder doni ordre, vale, vostè no la seguiu. Reuneix-te aquí amb mi el Wellrock. El Cronus dirà qualsevol ordre i fins que jo no us digui la mateixa ordre, vosaltres no la feu. Perquè si no, jo no sé el que esteu fent. I a millor, el que vosaltres feu no és el que jo vull que feu, segons les ordres que doni el Cronus. Perfecte. Val? Doncs vinga, avancem per la dreta, formació en línia. No, en tascó. Qui era el... Primer... Cataclís al mig. Al mig? Sí, el primer, a la capçalera. Cap a quina direcció? Tu, Corsa, he posat a l'esquerra. Quina direcció vostè prengui? La intersecció sembla neta. Has de seguir la carretera. No... Per fora, per la dreta de la carretera, on estem aquí ja estem bé, hem de seguir la carretera, ja t'aniré guiant jo. Vull que toqui. No aneu perfil baix, nois, no té sentit. Vaig estaminar, eh? Ara, ens aturem aquí, mantenim posició al llindar del bosc. No ho sé, a un franqueador potser. Nosaltres no. Aquí, Bravo 6-2, rebem foc des de l'església. Vale, rebut. Veus factible arribar a les primeres cases? És arriscat, és un franqueador, em sembla que ho dispara. Canvi. Hòstia, vale. I no sabem on està, oi? No. No el veig al fil de puta, no sé on està. Direcció església.
Jo crec que està per l'església, darrere l'església. Obriu-lo bé, nois. Bruno, estàs ferit? No, em té a mi com a objectiu. Que cabron. Joder. Viper. Vigileu també teulat, que també s'hi poden ficar. No el veig, tio, no sé. Collons, no sé on està. Poden ficar el teulat, també. De moment esperem aquí, nois. Sí, a veure. Esperem que els homes de... Els homes del Ruski entrin per l'esquerra i aleshores entrarem nosaltres per aquí. Jo crec que el tio està a 3-10 més o menys, però hi ha un arbre i no el veig. Tocat. Hi ha tocat algú, em sembla. M'ha tocat algú. M'ha tocat a mi. Obriu-vos bé, nois. A veure si ho podem veure. Cronos? Està silenciat. Aquí. Vale. Aquest arbre. Està, jo crec que està a la campanar, Sí. Podria ser. A veure... Poder. Prisa, un torniquet. Vale, ja tinc el torniquet posat. Només amunt ja val. Anem per l'evolució, amb un packing bandage. A veure si podem avançar. Sí. Vale, un altre? Sí. Torna a disparar. Ja ha disparat? Vale, ara sí. Ara, en el pit, em fas una sutura? No està la campanar, N'hi ha ningú campanar de l'església, està. Se talla la comunicació, però no sé què has dit. Diu que no està el campanar. I ara en un braç 6, 2, em fiques primer una morfina i immediatament després una epinefrina. Encerra fum i anirem cap a l'església, que és aquella d'allà, de color blanc. Para, vai, para, farem servir el sabre i el fum per cobrir-nos. Afirmatiu. Anirem ràpid i en columna, val? Okay. Afirmatiu. Encerra fum. Correcte. Es cobrim des d'aquí. Ja estic, gràcies. Esperem que s'estingui una mica el fum. No puc córrer, collons. Merda, has tocat a la puta branca i ha caigut aquí al davant. Espera. Val, vinga, avancem. Cataclís, primer, segon prat. Afirmatiu. Jo 3 i el Corsa de 4. Correu. A tota castanya. Vale, boira, darrere, ja. Vinga, no s'atureu, nois. Afirmatiu, avancem. Direcció on? Anirem cap a la casa de la dreta. Ui, foc. És una mica suïcida, això, ja us ho dic, eh? Vinga, no s'atureu, correu. Vinga, feu un perímetre aquí. Tango és al peu de l'església, canvi. Estem tots? Em falta un. Merda, em falta un. Ah, està aquí. Vale, aguanteu posicions en aquestes cases. Qui no estigui ferit, que cobreixi. Afirmatiu. Llibre 6-2, estem a les primeres cases del poble, a la dreta. Com m'han ferit, tio? Vale, rebut, aguanteu posicions en allà. Jo, Cataclís. Necessito assistència. Viper. Viper, si jo no arribo, agafes el comandament tu. Però ha sigut el saltar de vall, que fort. Viper, està al 280, A mi m'han tocat. T'ho dic. Vols rota, tu? Pèrdua de bala menor, no es preocupa. Crec que m'han donat abans i s'ha laguejat i m'ho ha detectat més tard, perquè... Saturnin, fes perímetre. Tinc la gasses, eh? Val, s'ha recuperat el Team Speak. Em sentiu, nois? Sí. Val, feu un perímetre de seguretat als que no esteu ferits. Vale, aquest. Ep, espera, que et curo. Parpadejos blancs, no però... No t'esposis tant, cobreix-te. Un moment, que et curo. M'està laguejant molt, això.
Brau 6 aquí, Brau 6 2. Davant, canvi. Forts parpadejos blancs. Vale, ja pots córrer, molt rot. Estan a 200. Endavant, endavant, canvi. Bravo 6, 1, aquí Bravo 6, 2. Tinc moltíssim lag, però moltíssim. Algú s'ha deixat el micro connectat. Sí. Keeper. Keeper. Pep, cobreix. Ara. Què deies? Què volies, Keeper? Encara tinc parpadejos, però no sé si és digues? El lag. Què volies? Cronos? Digues? Keeper, tens el... Crec que tens el... Crec que tinc de molt i molt de lag. I ara? Ara. I no és meu. No. Coño, con la croqueta. Vale, a veure, Boira. Sí. Ve a tocar al company d'allà. Cataclis. Un moment, encara veig parpadeig. No ho sé. Da igual, deixem-ho així. Boira. Boira, reps? Estàs operatiu allà, Cataclis? Vale, tira fum aquí. Vull que tira moment. Fum aquí al mig i us aneu a cobrir ja, la segona casa. Tango, que hi ha un lag tango brutal, a les meves... Tio. Tango a les 282 en la figura. Va, Prat, mata'l, mata'l. No me'l cantis, mata'l directament. No entenc aquest lag. Vale, well, right. Ah, quan estigui operatiu s'aviseu, nois. No, però ja... Va, doncs si esteu operatiu, cobriu-vos. Ara, ara. És, ara, és que hi ha un lag que flipes, no sé què passa. M'han tornat a ferir i no m'he mogut. És el lag, tio. No ho entenc. El cron s'ha avançat, però no hi ha res. No sé... Bravo 6-1, aquí Bravo 6-2. Nosaltres estem a l'espera d'ordres. Vale, doncs avanceu a la casa a la que estic jo. Vale, aixeca una mica de salir, que estàs una mica... Estic ferit un altre cop. Bravo 6-1, aquí Bravo 6-2, no em reps? De cobertura. Sí, afirmatiu, et rep. Em reps tu a mi, canvi. Vale, perfecte, pues. Vosaltres em rebeu per ràdio? A veure, algú em rep, canvi? Sí, sí, trobem tots. Aquí, Cataclís, m'estic ferit un altre cop i no m'he mogut de la cobertura, és el lag. Vale, Viper. A veure, algú em sent, canvi? Sí, sí, et sentim. Vale, pues, vull que salteu a l'església, però ja. Vale. Digue-li en Viper, sisplau. Viper, Viper ens diuen sí? Que... Tinc arrítmia. Sí, sí. Boira? Vai, Viper, em sents? Sí, però és que el Team Speak no, no para de caure. Sento el cor... No aconsegueixo contactar amb el Cronos. Va, ah, diu vale. Els Cronos que pues saltem a l'església, ja. Què? Que saltem l'església, ja. A veure, atenció, pel costat esquerre del poble estan entrant els nostres aliats. Vull que avancem tots cap a l'església. L'has sentit, Viper? Tenim que saltar l'església, a canvi. Viper, a veure, abans que torni a caure el Team Speak, nois, vale. Bravo 6-2, saltem cap a l'església. Sí, però mira, em va tan i tan laguejat, i no sé per què. Ho tinc tot correcte, tio, vosaltres no. Well, ratonets. Vinga, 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 continua, continua. Tornem cap a l'església, nois. Vale, se tornin. 6-2, cap a l'església, vinga, vinga, vinga. Dos tangos a la dreta de la Casa Blava. Vinga, vinga, entrem. Prat, Cataclís, per la dreta, Corsai, per l'esquerra, amb mi. Copi. Ok? Cuidado amb el flanc dret, que hi ha dos tangos a la Casa Blava. Sentiu, nois? Puto Team Speak.
Tu em sents, no, Corsair? Corsair? Viper, si pots, si pots avançar pel costat esquerre, vés avançant posicions, canvi. Cago en la puta. Viper, què et passa amb el ràdio, tio? Corsair, em reps? Cronos, tu em sents? A la ràdio, sí. Cronos? Sí, hola. De sembla que em sentiu vosaltres a mi, però ja vosaltres no, eh? És possible que no. Sí, bueno, sí, si et sentiu. Viper, em reps canvi. Corsair, amb mi, avancem. Prat, Cataclís, avanceu per la dreta de l'església, fins al mur, fins al final. Estic sol a la dreta de l'església. Us aviso que jo no sento a vosaltres, eh? Les comunicacions només em rebeu a mi, però ja vosaltres no. El Corsair, en aquella obertura, ves cap allà i cobreix. Vinga, avanceu pel mur, tireu granades a la Casa Blava. Val, manteniu posició, a la Casa Blava hi ha... A la Casa Blava hi ha... Aliats, crec. La merda del TeamSpeak. Vale, vale. Vale, vale, pues ja està, avancem. Vinga. Que sortim i ens despleguem. Continuem. Per la torreta aquesta i fins a la Casa Groga. Ja se m'ha estabilitzat, tio. Joder, tio, quan hem sortit d'allà, uns lags, però us veia saltar, volar, de tot. Ho he gravat un tros, estan tot, perquè ho veieu. Estan arrodillant la Casa Blava, on hi ha tres estirats a terra. Perquè jo la connexió està perfecta, saps? Això és el server o algú que em lagueja, tio. Però per això m'han ferit, saps? No mola. No mola gens. Una partida que no em farien, tio. Em rebenten pel lag. El Werner crec que ha caigut. Escoltes? A veure si... Sí, ara et sento. Em sents tu a mi? Sí, sí, no sé qui havia entrat per la dreta de la casa, però em sembla que no... Què ha sigut? Què ha sigut de... Què ha sigut de... Braveres? M'està matant uns tancos que hi ha allà a la Casa Blava. Vale, s'ha estabilitzat, eh? El flanc esquerre hi ha l'alí. Joder, tio. És el moment de saltar, saps? Del poble. Viper, Boira, la meva posició, canvi. Què és la teva posició, Cronos? Estic a la Casa Blava i si em podeu enviar un metge, sisplau, canvi. Rebot. Vale, nois. Sí, cancel·la el metge. Seguim, nois. Bé, tio. Quina mania teniu d'anar amb perfil baix? Estem en contacte proper. Torno a anar coix, tinc el braç fet calderilla. Val, adeu, nois, fem un primer de seguretat, cobriu. Bé, tio. Sí, Viper, Boira, veniu aquí. Està tu, hi ha hagut com 5-10 minuts, Cronos, que no em funcionava el TeamSpeak, no hi havia manera de contactar amb tu. Joder. M'ha estanyat perquè tu aquí hi ha un ferit, cridant, eh? Jo et contestava i no... En Will, i al fi, ha arribat un moment en què pensava que era jo que tenia bueno, el problema. Encara el seu nom, capsa, eh? És possible que estigui viu. Hi ha antitancs i tal que necessitarem després. I de, no? A l'altre costat de la vall, el veus, a terra? Que els homes s'equipin. Sí, home. Uau, un altre cop al lac. Vale. Prat, Boira, vine cap aquí, canvi. Estic gravant. Cronos. Bueno, agafa l'antic. Ja ha sigut d'aquestes 3. Eh? Bravo 3. Cataclís, vine aquí. Aquí, Cataclís, em rebeu? Sí, sí, vine aquí. El Tonero està mort. Vale, aquí hi ha una Tonero causa. Mort, ha mort, bravo 3. S'agafa una entitat. No, no puc jugar, tio. Em venen uns legassos i no són meus. Ho estic gravant perquè ho veieu després. En un moment, si pots, o quan puguis, aquí
hi ha una capsa, agafes la quantitat de la capsa. Quin antitanc vols que agafi? El que sàpiga fer servir. L'RPG 7V2? El que sàpiga fer servir més ràpid. Crec que aquest me'n sortiré. Va. Però l'RC2, Rocket Propet Granada Launcher, és un granada launcher, eh? Canviarem per un. Ja es podeu carregar amb... Tierra-aire. Amb tot, eh? Autopropulsada. No, tierra-aire no, estrella no t'agafes. Lançar missiles tierra-aire, antitanque, RPG. Vale. Sí. Agafeu-vos un igle, també. Ah, però no té munició. Jo, un igle sense motxilla. Ah, sí, u a u. Vale. Crec que el tinc. Si ets bo, amb un missil se't sobra. Ara, veient el rendiment dels vostres soldats anglesos, no sé què dir. Basili, no sé per què em va, si és superlaguejat, però sequíssim. Super què? Em va, però ultralaguejat. Us veig volar, saltar, córrer de cop... I és un bug conegut de l'arma, eh? Aquest tio està més borratxo que jo, que... I la meva connexió està perfecta, eh? Està dient tonteries. Ho estic gravant perquè ho veieu. Estàs gravant? Mare de Déu. Hi porto una GoPro. Una GoPro què? És un invent que d'aquí un temps sortirà. Però jo... Decidit, deixo el vodka. Grande. Bueno, què, senyors? Els que heu agafat a l'antitanc, torneu a fer un perímetre, nois. No es queda aquí de xatxarà. Afirmatiu. És tu que estava mirant ara, eh? I no, no. Molt fort, eh? No sé, de veritat, 6-3 on està, Cron? A veure, Bravo 6-3, aquí Bravo 6-1, canvi. Bravo 6-3, Bravo 6-3, o algun membre de Bravo 6-3, aquí Bravo 6-1, canvi. Jo sóc un, però a les altres no. Aquí està el Werlock, però crec que està mort. Wellrod, millor des d'allà. Hardranius, Boira i Etonero em consta com a mort, Geni. Cobreix des de fora del poble. Vale, no pues, ets l'únic supervivent, vale. T'apuntes amb el grup del Viper. Vale. Qui ve amb mi, perdona? Els tens tots ara. Ah, el Saturnin va amb mi? Sí, també. Va. Llavors som els 4 més Saturnin, no? Sí. Vale. Tot el grup d'en Boira ha caigut. Saturnin, com haurem d'avançar ara cap a l'oest, cobreix cap allà, val? Tio, no pot ser que cap cadàver no tingui una motxilla, tio. Espera, un moment. Vale, aquí he trobat un cadàver amb motxilles. En plural? Merda. Amb una motxilla, canvi. Vai per posició, canvi. Estic donant voltes pel poble, fent reconeixement. Vosaltres mantingueu la posició i cobriu. Què ha sigut això, nois? Encara està aquí. Correu, sortiu d'aquí, Collons, que ve cap aquí. Que provem BTR, cobriu-vos. Va, correu. Pate, sol·licito ordres. A veure, tots a la casa de ladrillo vermell.
Està a 90, a la carretera. Cataclism, controla aquella cantonada, sisplau. Afirmatiu. Espereu que podrem al DAC, eh? Vale. Prat, queda't aquí i controla aquesta cantonada. 200 metres, 200 metres. Qui portava l'antitan? Vine aquí. Val, se troba l'antitan. Carrega'l amb la R i regula a 200 metres. On està el tanc? A 90 graus, a la carretera. Ho veig. T'has regulat a 200 metres ja? Sí. A veure... Ja, avançar pàgina i retrocedir pàgina. Espera't. Me cago en la puta. A mi aquest model no es pot regular, mira, no sé, no. I et deixa fins a 200 metres? És que no me'n recordo el rang d'aquest llançador. 6 lliures? 6 lliures? Està viu encara, nois? I cabron, m'he quedat més sordo. Sí. Corsair, tu saps fer servir un RPG del set? Ui, què li passa al Cronus? Li passa al Cronus. Ah, no, que estàs en posició disparant un llançador però no tens llançador a la mà. És curiós. Va, doncs vés a la capsa de munició, si pots, per l'esquerra, no t'arrisquis i agafa un RPG set que pots regular la mira. Ui. Els normals de tota la vida. La resta mantiene posiciones. Això que s'acosta, tio. Està a la carretera, sí. Està allà. Ai, merda. Allà, més o menys. El veig. Tio darrere. 6 lliures? 6 lliures. Des d'aquí aquí hi hauran 150 metres, no? Jo des d'on estàvem allà era 200 clavat. Sí, aquí 150 potser. Bona, te l'has carregat. I m'has deixat sort també. Aquí hi ha un home, aquí hi ha un dels nostres mort amb motxilla. Si necessitem la motxilla, traieu-li. Hòstia, P90, aquest no... Qui portava el P90 al Cataclís, no? Això era un metge. Vaig a mirar. Boira, sí, és el Boira. Bona feina, anglesos. Però està mort o està viu? A veure el pols. Ui, ha desaparegut. Sí, acaba de desaparèixer. No m'importaria combinar una copa, el fill de puta que s'ha cagat el meu. Què teclis? No em rebeu? Jo rebo, qui ets? Què? Més baixes? I Cataclís. A veure, he deixat dos homes aquí. En aquella casa d'allà dalt? Sí, sí, mantinc la posició. Rebut, fi. Vale, vinga, va. Hem agafat tots antitancs i coses d'aquestes. Si algú no porta antitanc, que n'agafi. Jo porto l'igla, però entre la motxilla del metge i l'igla porto 50 quilos. No, però vull de les medicines i fotre no, home, la munició de l'igla. Que es caldrà. Jo vaig a donar el Cataclís a la motxilla. Cataclís, on estàs? Recorda-m'ho.
Aquí Cataclisme, estic a la casa de totxanes de colors, vermella, amb al costat d'en Saturnin. Vale, doncs vinga. Tinc visual de Bravo, eh? Allò d'allà és Eco. Vinga, va. Allò d'allà és Bravo, em diu el... el GPS, eh? Allò a veure, ja... cap on sí, mireu? Cap on esteu mirant, senyors? No sé, que està mirant el teu home. Així que, molts de ferits un altre cop? Anem cap a Delta o què? Anem cap a Delta, va. A bon dia que ves a la bossa. A veure, stand-by, escolta'm una cosa, tu. Si vols que continuem ajudant-te, em tens de donar alguna informació bona, tu. Aviam. A prop de Delta està el vostre informador. Si m'ajudeu a saltar a Delta, us ho dic. Vinga, va. Doncs anem a Delta. Perfecte. Què passa, Inglés? Oh, la puta, si ja t'obrico ja. Si veus que no pots jugar així, ho deixes i ja està, no passa intentaré res. Intentaré seguir-vos i si veig que no va, doncs em trec. Vale, d'acord. És un bug conegut, eh, de l'arma. Vaja. Ara, espera, abans de moure'ns, un moment que vaig a l'abo, aprofitem. Per què m'havia de tocar a mi? Va, nois, una hora quan torni el Cronus avançarem cap a l'oest. Al sud-oest, sí, cap a Delta. Que està al damunt de tota la muntanya, a dintre del bosc. Sí, la línia marcada d'avançament no està mal pensada perquè hi ha suposadament uns murs per allà que ens donaran una mica de cobertura i podrem cobrir-nos des del sud al nord. Digues. Tenim pensat una ruta clara o seguim la línia així? Com, perdona? Hi ha una línia vermella pintada. Sí, és orientativa, però si et fixes la línia vermella, que és el que comentava, vale, passa però no, sembla que són uns murs. Això ens servirà per a la cobertura. Vale, Viper, ens movem cap a Delta, muntes una columna. Val, nois, la mateixa... Què és això? De cobert. Aquí prop, eh? Sí, sí. Viper, en marxa. Vinga, nois. Direcció des de nord. Seguiu-me, de moment seguiu-me. Nois, vinga, per aquí, al dret, a l'esquerra. Mira, tia, té un bleque, este. Ah, mare, es va parir. Vinga, de pressa, sortim d'aquí. Sortim d'aquí, de pressa. Viper, ROM 230. Ja, nois, no us atureu. Va, vinga, com abans. Cataclís davant, Prat segon, jo tercer, després el Saturnino i després el Corsair, val? Vinga, 230. Vinga. Deixeu separació, nois, separació. Que no ens caigui un morter esmati a tots.
poso davant teu, Corsair. Tacles, em vas molt ràpid. O tu vas molt lent. Ara no vagis directe cap al bosc, ves per cap a l'esquerra, en paral·lel a la carretera. A veure, aturem aquí un moment, nois, fem un perímetre. Crec que el millor és que passeu de mi, perquè és que em va tan laguejat que és impossible. Bueno, doncs queda't aquí, a veure si ho pots solucionar. Vale, vale, feu, tranquils. Portaves alguna cosa... Sí, la motxilla del metge i el bazooka. Va, doncs deixa la motxilla, Saturnina, agafa tu la motxilla. Ok. És que us veig saltar a l'espai... No, va laguejadíssim. No, no estem a la medicina. Sí, sí, he pillat, però brutalment. Nois, la resta fa un perímetre, que ens fotran d'hòsties aquí. Passa, Tornin. Tens la motxilla? Sí. Ara quan marxeu un suïcida. I l'antitanc? Aquest home? Tangos o aliats venint també. Des de Delta. Des de Delta? Ara. Des del poble on estàvem abans, són aliats. Són els ruskis, els nostres col·legues. Vinga, va, endavant. Va, vinga. Prat, tu al davant. Ordre, Prat, Saturnin, jo, Crossair. On està el Prat? Jo, Prat. Prat. Digue'm. Va, en columna, seguint ordre. Vinga, paral·lels a la carretera de moment. Anglesos. Direcció. Paral·lels a la carretera. Els meus homes atacaven pel nord, vosaltres entenc que aneu pel sud, no? De l'objectiu Delta? Sí. Afirmatiu. Vale, nosaltres entrarem per la carretera del nord. Ojo, bueno, nosaltres entrarem, per ser exactes, des de l'est. Des de l'est, exacte. Sí. Vale. Jo faré la volta i entraré per la carretera del nord. Vale. Doncs va. Vinga. Piper, avances fins que l'objectiu et quedi just a l'oest i aleshores girarem i avancem directes cap a l'objectiu. Ok. Hi ha una línia de... En teoria, segons el mapa, hi ha una línia de murs petits. És per on pensava avançar jo. Bueno, doncs avança per allà, cap problema. Sí, sí, no, que és el que et dic, que està a l'est. Hola, nois, el trote. Estem al dia de la marmota, el temps no avança. Nois, el trote. Go. Ves a separació amb el company. Cap a l'oest. Si vaig mal encaminat, m'aviseu, canvi. Sí, tranquil, que ja t'avisaré ja. Sembla que despistat era aquest sabres de la dreta el que sortia al mapa, però bueno. Sí, eren aquests sabres.
Vale, per quan arribis al bosc, desplegues en línia i esperem a sentir els trets de l'assalt als col·legues, canvi. Rebut, sí. Vinga, vinga. Està rebentat el meu... Va, ok. Va, vinga, fem una línia aquí dintre del bosc. Vinga, no, deixo una línia a dreta, a la meva dreta i esquerra. I esperem. Ficamos una mica més aquí. Aquí esperem, els russos? Sí, quan sentim disparar els russos s'haurien de començar a avançar. Viper, mentre siguis segur, vés avançant la línia lentament. Va, nois, avancem, lentament. Això no porta gases, no? Jo he posat la visió nocturna allà, que es veu millor. No vagis fent salts, vés caminant. Sí, però és que deixo enrere i... És que el problema és que la IA detecta la carrera, et detecta més quan estàs a la carrera. Per això no és eficient anar fent salts, si vols que no et detectin, vaja. Però un moment, pausa. Ens aturem. Vale, continuem. Pensem. Helicòpter. Al oest, prepareu l'igla. Jo. Cobrim, nois. Està generant, és un Mi-8 armat. Vale, si el tens a tret, el rebentes. Si lliures? Molt bona. Versai, vine, que m'has de curar. El que m'ha destrossat. A veure, és un antiaeri. No hi ha una altra manera. Passem a veure la cama dreta i el cap, crec. La resta no hi ha perímetre de seguretat, Brat, a la meva dreta.
si vol dir enemic. Jo he vist en l'aerassa de l'helicòpter de 2.5, 2.80, de cap allà. Vale, i quan acabi posa'm mortina perquè ho veig tot molt blanc. Sembla que hi ha un vehicle per allà, perquè sento un vehicle i abans també el sentia abans que se'n l'agressi l'helicòpter. Sí, sisplau. Ui, hem perdut algú més? Som només quatre? Corsair, a mi la cama dreta encara em surt que està ferida, eh? Vale. Sí, Prat, avança amb mi. De fet, és com si no m'haguessis fet res. Jo crec que sí, Vaig a mirar el cap, jo, si no, regarem. A on? Va, doncs la conducció d'Odissela. M'estic prenent el cap perquè són evolucions el que tinc. Val. Però vinga, avancem, ja em posarem morfis després. Vinga, nois, avancem! Go, go, go! Hòstia, no puc córrer. Ah, sí, sí que puc córrer. Aquí estan els meus o han anat a macronos tothom? Sí, em sembla que sí. A veure, en compte que els russos aliats estaven per allà. És el nostre, aquest. Va, el Prat, amb mi, a l'esquerra. A veure, cuidado, 6 lliures. Quina merda, el Prat. Prat ha caigut? T'ha ferit. Corsair, vine aquí pel Prat. Aquests russos que tenim davant nostre són aliats? No ho sé, no veig res, eh? M'han rebentat. Hi ha una arma passada dintre del pati. Jo ja sé la granada dintre del pati, em sembla que me l'he carregat ja. Prat, estàs viu? Ves amb mi? Estic viu, però estic flipant, en plan... Prat? Digue'm, em sents? Saturnino? Em sents, Javi? A l'entrada principal estic jo amb uns russos, aliats, no dispareu. Jo. Aquí. Veus? Claro, sí. Sí, fes-me el pit de moment, que no en tinc venes pel pit. Ah, bueno, sí. Tinc torniquets. Té, vés a pel Saturnino. Puc aguantar aquí.
entrat dintre la casa. Deixa'ls perquè ja hi ha... Viper, els... estàs dintre la casa, canvi. Els aliats estan... Afirmatiu, no dispara dintre la casa, estic jo. A la primera planta. El cruiser. Prat, estàs curat ja? No. Vull anar a la segona planta. M'he curat jo així com he pogut. Viper, estàs bé, canvi? Sí, sí, estic bé, estic a la segona planta. Està net l'edifici. Cronos. Digues. És normal que només vegi el centre de la pantalla al revés de negre? Sí. Negre no, blanc. Fem pampallugues. No. El recinte està assegurat a dintre, podeu entrar, nois. Estem els russos i jo aquí. Però veig com si... Espera, perquè estem tots ferits, eh? Et deixa agafar-li les medalles del coll. Recorda'm que no et faci cabrellar. Hòstia, saps aquest? Vinga, la bossa, va. Jo. Joder. Sí. Bueno, el braç i més coses, no? Crozer, tens un botiquín d'aquests xetaus dintre del tanc. No, si té un torniquet no pot sagnar. Ara sí. Anada. Sí, em trec el torniquet aquí, remo el torniquet. Em pots cosir el... No, no està, l'hauràs, encara. Sí, sí, no, és una missió molt llarga. Jo el desconnectaré ara. No, em falta el braç esquerre, tio. Sí, correcte. És un compressiu. No, em tens de ficar el compressiu abans de treure'm el torniquet. Em tens de ficar el benatge compressiu abans de treure'm el torniquet. Bueno, i ara, si és tan amable, tornar-me a cosir el pit. Vale, guai. Collonot, gràcies. Vinga, tornem amb el Viper. Jo tinc la cama fotuda. Sí, bueno, jo també. Cap d'aquests BTRs està potable, no? Pierna dreta. Tinc herida de bala severa, avulsió severa. Una cosa. No veig bé. No, això, ja, això és pel dolor. Ja m'he ficat morfina i no em fa bon pollugues. Però és com si tingués el vision nocturna. És quan et mors que el centre és il·luminat i el rest és negre? Pues veig igual, però normal. Sí. Vale, nois, avancem fins a la casa.
I podré córrer. I si em collegeix puc córrer. Jo ho he vist. Croser, no puc córrer, Cali. Tu, Kalashnikov. Què passa, Cali? Jo ho deixaré aquí, se m'ha fet molt tard, tio. Jo estic molta igual, gent ha caigut. Jo el que et proposo, si vols, és fer una segona part d'aquesta missió, completar els altres objectius, i quan completem els objectius ens dius on està el tio. No, mira, la següent missió, ara quedaven res, quedaven com aquell que diu 20 minuts com a molt. M'ha fallat de 20 minuts el temps. La pròxima missió la començarem aquí, agafarem el pollastre i seguirem. La missió va continuar després. Ah, vale. La campanya. Vull dir que puc enllaçar aquesta missió amb la següent. Vale, vale. O vinga. Vull dir, ho deixem aquí tranquil·lament. Sí, sí, perquè és tard i vol ploure. Ah, no, és el dimecres, clar. Vale? Què fem? Pues vinga. Molt bé, nois, aneu sortint endreçadament i sense matar ningú.